Sí, després tornarem a París. Avui, però, hi ha més continguts. Durant els primers 4 mesos d'enguany, els turistes estrangers que han arribat a Balears s'han gastat a les illes més de 1.800 milions d'euros. És un 10% més que el període del 2019. Aquesta recuperació econòmica té, però, una contrapartida mediambiental. Segons un estudi de l'UIB, el turisme consumeix un de cada 4 litres d'aigua potable a l'arxipèlag. L'estudi es va fer comparant el consum durant el primer confinament de la pandèmia i ha revelat que el turisme s'endú una quarta part dels nostres recursos hídrics. Són, segons l'UIB, 33 milions de metres cúbits a l'any. La Policia Nacional ha detingut un professor de música d'un institut de Palma per presumptament haver assetjat sexualment 6 de les seves alumnes. Segons els investigadors, el docent feia servir el mòbil i les xarxes socials per fer comentaris i proposicions sexuals a les joves. La detenció s'ha produït després de la denúncia, diumenge passat, del pare d'un alumne de l'institut de 15 anys. Assegurava haver rebut missatges on li proposava mantenir relacions. Sosté que ho va denunciar també la direcció del centre, però diu que no li feren cas. Novetats importants en el cas Corsac. La Fiscalia Anticorrupció ha retirat les acusacions contra 8 investigats en el cas. Es tracta, entre d'altres, de l'exdirectora general de Turisme, Pilar Carbonell, l'exdirector de la discoteca Titos, Jaume Lladó, o l'expolicia, Antonio Vergas. Segons la Fiscalia, no hi ha proves de prevaricació i suborn que de les quals se'ls imputava. Treballadors de Correus comencen una vaga de 3 dies per denunciar el que, en la seva opinió, és el desmantellament del servei postal públic i que l'empresa estatal nega. L'aturada ha provocat el tancament d'alguna oficina com aquesta de Sant Antoni i les queixes dels usuaris han quedat sense atenció. La Federació de Lluita contra les Malalties del Ronyó, Alfer, aprofita la celebració del Dia Nacional dels Donants d'Òrgans i Teixits per conscienciar la població de la necessitat de captar nous donants. Les Illes Balears som la quarta comunitat de tot l'Estat amb més donacions d'òrgans. El poliesportiu de Son Moja Palma s'ha omplert d'estudiants de secundària que demostraven els seus coneixements de la reanimació cardiopulmonar. Formen part del programa RCP a l'escola, on hi han participat un centenar de centres educatius de les illes. Aquesta maniobra de recuperació podria salvar la vida a 10.000 persones anualment a Espanya. Led Zeppelin va tenir una carrera de només 12 anys, però va deixar petjada a la història del rock. El llegat dels 4 músics ha perdurat i encara es viu en forma de grups tribut. Fa 10 anys, el guitarrista mallorquí Dani Magaña va posar un anunci a les xarxes socials i va muntar una banda que interpreta en directe els temes fets populars per Jimmy Page, John Paul Jones, John Bonham i Robert Plant. Aquest divendres actuen a Palma.